Estic a menys 20 graus i tant jo com el meu cos estem lluitant a tope per tal de que no passi fred o no em congeli. Estic portant doble de tot, doble guant, doble mitjons, però jo no sóc l'única que està treballant per tal de mantenir-me calenteta, sinó que el meu cos també està fent una feina espectacular. Per exemple, tinc els dits, els peus i les mans fresquets i això és perquè està redirigint la sang als òrgans més vitals de tots. A més, el nas em va moquejant i això és perquè estic intentant mantenir, el meu cos està intentant mantenir el meu nas al màxim humit possible per tal de que no passi fred i també per tal de poder escalfar l'aire que va entrant a través del nas. Però costa una mica respirar pel nas i no per la boca, perquè els palets del nas crec que els tinc congelats, no estic molt segura, i llavors tendeixo a respirar per la boca. De fet, la raó per la qual se m'està congelant els palets del nas és perquè no paro de respirar tota aquesta humitat i, de fet, també podeu veure aquí el cabell que se'm congela i estic molta estona fora, les pestanyes també. A més, si m'estigués aquí prou estona, aquí fora, començaria a tremolar. I això és el meu cos intentant crear moviment per tal de crear calor. Apa, bona nit.